artista reconegut internacionalment i nebot de Picasso, Xavier Vilató torna a Barcelona després de mitja vida a París amb una exposició de prop de 170 obres que mostren el seu interès pels detalls quotidians. Aquest fill del cubisme plasma la seva visió poètica del món en 5 espais de la ciutat a través de pintures, gravats i escultures. Es realmente el hijo del cubismo. Si alguien es el hijo del cubismo, es él. Está totalmente involucrado en su época, pero al mismo tiempo construye una obra que solo se le parezca a sí mismo. Vilató es uno de los grandes pintores catalán de Cataluña, con influencias andaluzas y con una proyección parisina. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol retre homenatge a Vilató per la donació de prop de 900 obres del seu oncle, Pablo Picasso, que l'artista va cedir al patrimoni del Museu Picasso. Em sembla que és de justícia que des de l'Ajuntament de Barcelona reconeguem el gest que ja va fer ara fa molts anys, diguem-ne, la família Vilató, de fer possible aquest museu. Moltes vegades, doncs, potser, diguem-ne, Vilató se l'ha mirat més com el nebot, el familiar de Picasso, que per la seva pròpia vàlua artística. No? I em sembla que això que fem avui és precisament un intent de tornar a posar Vilató en l'imaginari col·lectiu de l'art barceloní. La retrospectiva enllaça de nou l'artista amb la seva ciutat natal, que va deixar per emprendre el camí de la llibertat.